Yo no me presento por un partido político, yo me presento por una lista muy transversal que aplega molt més que un partido político. Por tanto, la competición entre partidos en aquest caso a mí no me interesa. Me interesa que a través del voto a una candidatura que representa bastante la transversalidad y de alguna manera, a mí me agrada decirlo así, las cues de 1 de octubre, la gente de las cues se puede mirar allà la lista y se puede reconocer doncs, que esta lista veritablemente tingui un gran resultado el día 21. El que li hem de començar a reclamar si hi ha voluntat i marge de maniobra és l'altra part. Ho hem fet tot, ho hem donat tot, jo vaig estar disposat fins i tot a contemplar la possibilitat d'unes eleccions. No hi ha hagut mai resposta per l'altra banda. Dit això, que res no es faci oblidar que d'unilateralitat n'hi ha hagut, que es diu 155, perquè no ha estat pactat, no ha estat dialogat. Les detencions, l'exili, la violència de l'1 d'octubre ha sigut completament unilateral. L'estat espanyol es convida a si mateix a abandonar la unilateralitat, seria una gran notícia. Guanyi qui guanyi, tingui el nombre de vots que tingui la llista guanyadora, segur que es quedarà pràcticament la meitat dels vots que va tenir la independència de Catalunya l'1 d'octubre. Si no es pot qüestionar la legitimitat de qui guanyi les eleccions ara, crec que amb menys motiu es podria qüestionar l'opció guanyadora de l'1 d'octubre que va tenir més de 2 milions de vots. A veure, qualsevol possibilitat que contempli el PSC és 155. El PSC, el senyor Iceta, és el candidat del senyor Rajoy. És candidat del 155, ha votat el 155. I el Museu de Lleida està buit gràcies al PSC. Hi ha gent empresonada i gent de l'exili gràcies al PSC. Per tant, qualsevol govern amb el PSC és un govern 155. Nosaltres no contemplem. Si perd el 155, si el senyor Rajoy i el senyor Iceta i el senyor Arrimadas i el senyor Albiol perden, acceptaran la derrota i retiraran, per tant, el 155, que vol dir retirar els seus efectes? Jo espero que sí, perquè això seria un comportament impecablement democràtic, perquè invocant la figura de l'indult està donant per feta la culpabilitat. I és que no s'hagués començat la persecució judicial, per tant, són a temps de retirar-ho. I és una decisió que afecta el bloc del 155 i hauria de tenir el coratge, realment, si vol participar més de la solució que no del problema, de demanar la retirada, perquè no hi ha cas, com s'ha demostrat, per cert, amb l'euroordre, perquè no s'han atrevit a mantenir les acusacions que sí mantenen a l'estat espanyol, no s'han atrevit a mantenir-les davant de la justícia belga.